han hagut de passar poc més de 3 hores perquè el plenari de Mont-roig del Camp debatés sobre el fet de demanar a l'Estat espanyol el compliment dels compromisos envers les vies de tren, que el municipi reclamarà que es desmantellin. Des de la formació d'Esquerra Republicana han apuntat que no tenen constància sobre el projecte de desmantellament, mentre que el PDeCAT apunta que la via sempre ha estat present a Miami Platja. Per la seva part, Ciutadans ha lamentat la manca de consens municipal envers el text presentat. Que no existeix, que no existeix cap projecte de desmantellament. Sabem que és molt molest viure al costat de la via del tren. És molt molest i molt perillós, com diu a la via del tren. No? Si no està en condicions i que fins i tot urbanísticament limita molt, però pensi també que la via es va inaugurar el 1865 i que la primera vivenda a Miami apareix, si no m'equivoco, el 1952. Per tant, s'ha conviscut sempre amb ella i el nostre pensament sempre ha estat donar-li la màxima utilitat i pensem que ja que les tenim amb un consens polític i veïnal, es podría haber apostado por un mitjà de transport molt diferent al que tenim ara. Llego aquí, que yo había entendido también que era una moción que presentaríamos casi conjunta y ahora por lo que veo no es así. La proposta, que ha estat presentada en un primer moment per l'equip de govern, ha comptat finalment amb el suport de tots els grups municipals, no abans, sense un debat on es qüestionava la temuda desconnexió de transport de la localitat. Des de l'equip de govern s'ha posat èmfasi en el fet que els terrenys no es requalificaran en un futur i que sempre tindrà un caràcter ferroviari. Mentre el tram no es faci, hem de fer alguna cosa aquí. D'acord? I el que fem és dir, escolti'm, deixi'ns aquí construir una via verda. La propietat continuarà sent la mateixa. Finalment, totes les formacions han acabat donant suport al text, mentre el projecte del tramcamp no pugui ser una realitat. Aquest ha estat un dels punts més esperats en aquesta sessió ordinària del mes de maig, un ple que s'ha allargat fins les 4 de la tarda, ben tocades.